Tre quarts tocats d'onze del matí, donem la veu als espectadors que han trucat, em diuen que molt indignats a l'hora de contestar avui la pregunta del dia, recordem quina era. n'hi ha prou de demanar perdó en els casos de corrupció, fiem referència al que va fer ahir el president Rajoy eh, al senat. Per exemple, la Mercèà del Tebre diu, de cap manera n'hi ha prou que dimiteixin si us plau. El Xavier, de l'Hospitalet de Llobregat. Que tornin els diners. Necessitem l'ajuda de Déu per escobrar tanta corrupció. L'Antònia, de Mataró. Rajoy no és creïble. Només ho seria si posés recursos per fer una neteja general. El Josep Maria, de Sant Cugat del Vallès, demostra tenir educació, ja que no té vergonya. El Josep de Barcelona. La corrupció està generalitzada als partits. Què podem fer si els que ho han d'arreglar ja estan implicats? Es pregunta el Josep de manera retòrica. La Teresa de Platja d'Aro. No es tracta de perdó, sinó de justícia. L'Eulàlia de Malgrat. És una vergonya tanta pobresa i tants lladres. La Mercè de Barcelona. Rajoy està reconeixent que no controla res. Ha d'assumir responsabilitats i no pas demanar perdó. La Dolors de Vilamalla. A qui demanar perdó? N'ha de demanar a la gent que no pot menjar perdó i corregir la falta, l'encarna de Bonastre. Els, delin... els altres delinqüents que van a la presó, a... els altres delinqüents van a la presó encara que demanin perdó. La Carme de Tarragona, jo no perdono els cínics, això ha sortit gràcies al control europeu. Per tant, moltes trucades avui per respondre la pregunta del dia. També ho ha fet la Josefa, que ens truca des de Badalona, i aquí escoltarem en aquest cas com a sisena tertuliana, ara cinquena, ara que ens ha, que ens ha deixat el... el Fidel. Josefa, bon dia i bona hora, vostè dirà. Hola, bon dia. Digui. Uh, bueno, estic indignada, indignada. Jo quan el sento em fa posar en peu. No ho comprenc, és vergonyós que una persona que suposadament demana perdó tingui que llegir el, el discurs. És una cosa que li hauria de sortir de dintre. Una persona que demana perdó i que realment sent el que està dient, no, no cal que llegeixi res. És que això té que sortir espontani, totalment espontani. No se'l creu ningú. Un estadista que no és capaç de controlar totes les persones del seu, del seu partit corruptes i que no és capaç de controlar això, no pot ser estadista, té que presentar la dimissió d'immediat. Jo tinc 69 anys i a la meva època hi hauria el doble de gent que hi ha al carrer sortint al carrer protestant per tot el que està passant en aquest país. Però el doble de la gent que hi ha, jo no entenc com la gent no està al carrer amb la meva època, vagues generals, en fi, gent a la presó per defensar el, que teníem que defensar. Això és vergonyós, el que està passant aquí. Jo tinc 69 anys, tinc dos fills i no tinc nets. Ah, Josefa... Però, bueno, no... que si em tinc que morir, vull un país diferent. Josefa, Josefa, Na, li anava a comentar que se la veu molt enfadada, però, sí. fi, però més que això, està disgustada i m'ha semblat que se li trencava fins i tot la veu. No, eh... No, José, jo, jo només li volia comentar, dic perquè m'estanya que no, no, estiguem al carrer. Abans s'ha dit aquí en aquesta tertúlia, no? potser la revolució vindrà a les urnes, potser el càstig a tot això que està passant eh, sortirà de les urnes. Vostè confia que en les, en les consecutives cites electorals que, que segurament en, encarem eh, hi hagi un, un càstig, una reacció de la població a, a aquestes pràctiques que ara sembla que s'hagi obert una xeta i només fa que sortir una aigua molt bruta? Home, això espero, això espero. Jo col·laboro en tot perquè això sigui possible. Això espero, eh? Perquè realment és sèrio, això, eh? Això no és una cosa de broma. I aguantar amb una persona així que surti a parlar llegint és vergonyós. Vergonyós, de veritat. Jo no sé com la gent no es posa més d'en peu. No ho entenc. Josefa, moltes gràcies per trucar-nos, per fer-nos arribar d'una manera tan, tan clara aquesta... Aquesta indignació amb la sensació de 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 que tot s'està col·lapsant, no? Que tot està caient i que i una mica d'impotència, no? Ens sembla que la Josefa ha estat molt Fixes fixes que Rajoi també s'ha podera, s'intenta poderà de la paraula indignació, també llegint-ho. Sí. Jo també no estudiind indignada. Fixes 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 del Fixes. No, eh? no fixa no, la, indi la indignació és un estat emocional, fixat el del de la Josefa és un estat d'indignació. No no llegeix i està indignada. Per mi, encara és pitjor de la, de la seva frase. Eh? Jo també no estic indignat que et posa't així. Perdoni, vostè no, no... La indignació és un estat, primer, no desitjables, no ha estat eh, extrem eh, de, de, de rebuig a una, a, una, a una posició. El president del govern no es pot apoderar d'això. I, a més a més, no, si, si ho fes, ho hauria de fer amb cert crèdit. Perquè i, es, fa, es, es detecta com a fals. Absolutament. Fals. Com a cínic, com ha dit un dels sí, missatges. Com a cínic. Fa molt de temps que vinc a aquesta tertúlia i mai m'ha impressionat tant una, una intervenció de la sisena o la cinquena uh -huh. tertuliana. M'ha impressionat profundament. I crec que és una manifestació molt expressa que estem en una situació límit. Sí, sí, definitivament se la veia al límit a, a la Josefa. En fi, ha arribat el moment d'aprovar i suspendre. Comencem pel, pel Rafel. No sé si seguim la tònica del que hem estat parlant o introduïm temes nous. Si m'ho permets, jo explicaré una interioritat del programa. Ah. Perquè, evidentment, a veure, ara tu em preguntes sobre els suspesos. Sí. I no és que ens ho pregunten. Abans d'entrar al plató, a tots els que venim, producció del sí. programa, ens pregunta, escolta, sabeu qui provareu, qui suspendreu, perquè s'ha preparat el gràfic... Del... Sí. I, I és que ho explicar perquè jo avui he sigut el més ràpid, però no l'únic, perquè jo crec que avui, pràcticament, per unanimitat, tothom volia suspendre el senyor Eduardo Montes, mm -hmm. el president d'UNOSA, que és la patronal de les companyies elèctriques. I la Sara deia, jo també vull suspendre, <laughs> I, a Tornant, a Tornant, i, I sigut el primer, però això no té més mèrit que, que haver-ho dit el primer. No sé si algú recorda les, les declaracions que va fer. Les les hem posat aquest matí justament parlant amb la persona d'UNICEF. Efectivament, sobre la pobresa energètica. Per, per no allargar-me, no? És a dir, les empreses es poden omplir la boca de responsabilitat social. Però si no són elles directament les que aborden un problema com aquest, tornem a la si deixem a la política, si el problema no és el decret de, de pobresa energètica. El problema és que s'hagi de fer un d'aquest de pobresa energètica. Que no siguin les pròpies companyies elèctriques, que legítimament tenen un negoci, i nos quals molts guanyen molts diners, que diuen, escolta, això, aquells que no poden, aquell grup, no es preocupi, ja els cuidem nosaltres. Aquesta és l'autèntica responsabilitat social de l'empresa. Això és el que nosaltres hem d'exigir com a societat. I eh, fa un flac favor fins i tot aquells que representa, el senyor Montes, quan ironitza sobre situacions tan greus com pot representar la pobresa energètica. Vol dir, no ha sortit ningú a, a, regular la pobresa del vestir i la pobresa del no sé quantos. Doncs no, senyor, no. no, A no. l'hivern, quan fa fred, quan la gent dorm amb els seus fills a temperatures gèlides, doncs, efectivament, hi ha algú que els ha de protegir. I algú pensava que podien ser vostès mateixos. Ja que no fan vostès, ho fa un altre. Però almenys no ironitzi sobre això, perquè aquesta s'acredita de forma definitiva. Juanjo. Jo volia suspendre Eduardo Montes, però llavors he buscat una alternativa i ho faig amb molt de goig. Aprovo Joan Laporta per la sentència absolutòria d'ahir. Mm -hmm. És clar que això, com, com, com una moneda, té dues cares. L'aprovat amb en Joan Laporta, d'alguna manera, també és un suspens a qui va impulsar, resguardant-se amb un vot en blanc, una, una demanda quan... Escolta'm, al cap i a la fi, l'any 2010, quan es va fer el trànsit, el que va entregar en Joan Laporta era un club amb una situació veritablement mm, extraordinària, molt diferent de la que ell va, va rebre. Mm, llavors, ja traspassant, deixo ja aquest tema, però faig una reflexió de tipus general. Els països tenen virtuts col·lectives i tenen defectes. Aquest país nostre és cainita. Doncs, bueno, que alguna vegada un exercici tal vegada de caïnisme, doncs, eh, no surti bé, em sembla... Veurem com acaba, que estan la pensant via. si recorren o no recorren, Perfecte, però... Perfecte, però, però, bueno... sí. Un zero, no? Un zero. De moment, un a zero. Sara. Doncs jo també volia suspendre Eduardo Montes i convidar-lo que passés un mes de l'hivern sense llum a casa seva i que després tornés a parlar de pobresa energètica. Llavors, com ho ha fet molt bé el Rafael, he també re... refet la meva proposta i aprovo en la mateixa línia a UNICEF i a Càritas Càritas per l'inform, pel setè informe FOES i UNICEF per l'estudi que avui també s'ha presentat i s'ha parlat, i els aprovo pel, pel treball, per la sensibilitat i la, per la proximitat que amb aquests informes mostren a la vida real de la gent. És a dir, són els que estan més propers a la quotidianitat de la ciutadania i els aprovo perquè és molt trist no? que hagin dhaver aquests informes, però són els únics que ens recorden quina és la realitat quanta desigualtat tenim, quanta pobresa tenim. Estem parlant d'un 25% sistemàtic de població que viu al límit, o ja està exclosa, absolutament. I els aprovo ells, i aprofito per aprovar Unicef i Càritas i suspendre a tots els economistes neoliberals que a l'inici de la crisi van estar molt preocupats per la prima de risc i deien que quan estigués controlada la prima de risc tot estaria controlat, tenim controlada la prima de risc i tenim descontrolada la pobresa i la desigualtat. Veig... No, Carles. Doncs jo veig que faré de link, sí. eh, faré de donar Ho -ho pas, perquè estic veient bé. les convidades de l'Helena. També has explicat interioritats del programa. No, perquè abans he vist l'Helena aquí quan es, feia, quan, sí. quan es anunciava el sumari. Jo volia... De fet, volia reconèixer la força del periodisme i del fotoperiodisme, no?, amb aquesta exposició Dones a Afganistan, amb textos de Mònica Bernabé, amb fotos de Gervasio Sánchez, que hi ha al Palau Robert. Mm -hmm. Les fotos, nosaltres en publiquem alguna avui, ara són impactants i te n'adones de Primer, una periodista que porta anys a Afganistan, per tant, no només les coses que anem veient aquí, sinó la realitat, no? I i per tant és una manera de sensibilitzar i denunciar la constant violació dels drets de les dones que hi ha a Afganistan, no? Per tant, per mi, el fotoperiodisme i, i des que estic a l'ara cada ho vaig descobrir més, continua sent, eh, continua tenint una força brutal, una capacitat en el món aquest que tenim audiovisual, eh, de moviment, uh -huh. però la instantània, diguem, el retrat de que retrats de històries són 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 realment, eh, són brutals i i requere una gran eina de sensibilització que també hem de defensar perquè també requereix gent que faci això, que faci aquest treball de profunditat, que hi sigui, no? Que sí, que, que sí, que faci i faci la feina efectivament, has fet del link perquè uh, un dels temes que ja són a punt al sofà amb la Lena, uh, és aquest sobre arran d'aquesta exposició, apropar-nos un mica a la realitat d'aquestes dones afganes. Gràcies un dia més per acompanyar-los en aquesta tertúlia i uh, com deia el Carles, eh, uh, en fi, ens ho ha posat ensafata, eh, per per encarar d'alguna manera el primer tema que teníem previst avui a les 11. I tant que si ara estava pensant en la dificultat també que deuen haver tingut aquestes dones a l'hora d'exposar-se, mostrar-se, perquè algú els hi fes una fotografia i aquest algú, a més a més, fos un home, elles que estan tan habituades a sempre anar tapades. Bé, el que dèiem, avui parlarem de la situació que viuen les dones afganeses. El règim dels talibans va caure fa 13 anys, però la situació d'aquestes dones continua sent molt i molt difícil. Podríem dir que la tradició, ara per ara, supera el pes de la llei. De seguida sentirem el testimoni de Sagia Begam, advocada i investigadora dels drets de de les dones a l'Afganistan i també de Rafat, és exparlamentària afganesa i fundadora del partit Dret i Justícia. També ens acompanya la Mònica Bernabé, periodista catalana establerta a l'Afganistan, que presideix l'associació pels drets humans en aquest país i que avui ens acompanya. És una vella coneguda dels matins de TV3, a qui agraïm moltíssim que ens ajudi també a interpretar aquesta exposició que convidem els nostres espectadors a anar a veure al Palau Robert amb fotografies, com dèiem, de Gervasio Sánchez. Tot això serà després d'anar fins a la fira de Barcelona, on avui comença l'edició número 18 del Barcelona Meeting Point, un saló que s'ha sabut mantenir malgrat l'esclat de la bombolla immobiliària i la crisi del sector de la construcció. De seguida parlarem amb l'Enric Lacalle, president del Meeting Point, que ens explicarà el secret d'aquest èxit i les perspectives del sector que sembla tan de bo que comença a millorar. Jordi, també avui pendents de les noves reaccions que hi pugui haver, tant de la Junta de la Porta, la vigília, que el mateix la porta, Faci una roda de premsa en què a eh, tots els interrogants apunten, fins a quin punt la porta anunciarà que es torna a presentar o no. Ja ho veurem, ahir entrevistàvem d'urgència per dir d'alguna manera al fons Godall i ja deia doncs, que estaven molt satisfets i que no sabia si la porta es guardava un roc a la caixa a la faixa o no. Sí. Ho sabrem ho sabrem demà. Escoltarem també Xavier Salamartín. Recordem que el Barça té fins a 20 dies per recórrer aquesta sentència que és favorable a la porta i als seus, ex, als seus set ex directius que no han de, no han de pagar el que se'ls demanava. I d'altra banda, avui, futbol per partida triple. Triple, sí A les 8 de la tarda, com? De Copa del Rei, un Cornellà Madrid. A quarts de 10 a Girona, a Montilivi, en aquest cas, la Supercopa Catalunya entre el Barça i l'Espanyol. I a les 10 de la nit, l'altre partit de Copa amb representació d'un equip català, en aquest cas el centre d'esport Sabadell, que juga nou a la nou de Creu Alta contra el Sevilla. Per tant, partits també avui interessants i importants. Molt bé, després en parlarem. Això serà després de que haguem anat a Girona, perquè avui és Sant Narcís i la ciutat està en plena celebració de les seves tradicionals fires en honor del seu patró. Veurem i viurem en directe com transcorre aquesta jornada festiva, així que a tots els narcisos moltes felicitats. I més tard, com ja avançàvem, conversarem amb la Pilar Rahola, que acaba de publicar la seva segona novel·la, Mariona, aquí la tinc a explicar, la Catalunya convulsa del segle XIX a través dels ulls d'una dona que veu que el seu món s'enfonsa. Parlarem amb ella del llibre, és clar i també de fins a quin punt aquell segle XIX ens ha dut a l'actual moment que viu Catalunya. Dos minuts i tornem. Fins ara.